Ahir es va celebrar l'Assemblea Anual de Socis de Ràdio Televisió Cardedeu. Va ser el moment en què la Junta de l'entitat va presentar davant els socis els números i els projectes per aquest any. L'associació presentava ahir uns comptes que deixaven palesa que la crisi també ha arribat a la tele i a la ràdio, mentre que durant el 2008 s'havien fet més d'inversions que mai en equipaments gràcies en bona part a les diverses subvencions rebudes des de la Generalitat i des de la Diputació. El 2009 és un any de contenció i que té projectes clars en quant a les inversions, la reparació de l'antena i la conversió a la TDT. Pel que fa als continguts, Televisió Cardedeu ha preparat el terreny durant el 2008 per ampliar la programació amb la producció i gravació de nous espais que es començaran a emetre a partir del setembre. El setembre també serà el moment de veure la tele digital. El repte és tenir tot preparat per iniciar el curs en Ràdio Televisió Cardedeu a la graella de la TDT.